El Club Pàdel La Trampa, en col·laboració amb l'Ajuntament de la Selva, ha presentat aquest cap de setmana la quarta edició del torneig d'estiu. Han estat un total de 4 dies en què fins a 58 parelles han omplert les pistes de pàdel del Mas La Trampa amb la voluntat de gaudir de l'esport. L'organització del torneig, que ha transcorregut des del dijous 8 fins al diumenge 11, ha estat prou dinàmica. Mentre les primeres jornades es destinaven a la classificació de la fase de grups, els darrers dies han estat els més crítics, ja que les parelles han disputat les eliminatòries i les finals. Alhora, i seguint amb l'establert per passades edicions, la competició ha mantingut la divisió dels jugadors en 3 modalitats, la masculina, la femenina i la mixta, i també ha subdividit les categories fins a 4, tot tenint en compte el nivell dels participants. Tot i ser la quarta edició del torneig, la participació ha superat l'esperada amb més de 110 jugadors. No obstant, els organitzadors segueixen insistint en que el torneig és una activitat que es fa al poble i pel poble, i desitgen que, en futures edicions, la participació salvatana sigui més notable. Som molt contents perquè està participant molta gent de fora de la Selva, encara que ens interessaria més, i jo ho torno a repetir, que els de la Selva s'impliquessin i vinguessin a jugar, i la participació completa hem tingut que denegar a gent que es volia inscriure quan ja estava tot ple, o sigui, molt bé i molt contents. Han estat 8 les parelles que han aconseguit la victòria. En la quarta categoria i en modalitat mixta, el tàndem format per la Dolors Soriano i el Xavi Parra alçaven el premi. En masculina, ho feien el Lluís Gil i el Kilian Escoda. Pel que fa a la tercera, la parella mixta formada per l'Abril i el Xavi Roca pujaven al pòdium, així com també ho feia la parella masculina creada pel Josep Fontbona i el Gavi Sabater. Quant a la segona categoria, van fer-se amb la victòria l'única parella femenina guanyadora, formada per la Carmina Gassó i la Lorena Garcia. A la modalitat mixta, la Patricia Granados i el Jordi Cortés quedaven primers, i en la masculina ho feien en Fidel Caravantes i el Juanjo Ríos. Per acabar, tant el Nando Troyano com l'Antonio Garrido s'emportaven el màxim reconeixement en la primera masculina. Aprofitant el bon gènere de la terra, el torneig ha volgut recolzar els productes salvatans, motiu pel qual, com a premi, els guanyadors s'han fet amb lots d'oli, ametlles i licors del poble, entre altres. Cal recordar que el Club Pàdel La Trampa organitza anualment 2 tornejos, un de cara a l'estiu que coincideix amb la Festa Major de la Selva, encara que enguany s'ha hagut d'ajornar fins ara, i l'altre de cara a l'hivern per la Fira d'Octubre. En conseqüència, i si les condicions meteorològiques ho permeten, l'entitat ja està pensant en el futur torneig d'hivern.